És l'últim poema del llibre i va encapçalat per una cita de Claudio Rodríguez que diu: la belleza anterior a toda forma. Soc la intemporal geografia d'un cant que s'acobla a les ànimes, les pren i les omple i sembra la sement fèrtil de l'eternitat, el desfici de la flor que s'obre i innova el dia, amb memòries d'aigua, i prenc de l'aire la nota dissolta, la líquida llum que anuncien les abelles, el fil cobre l'espírit amb un tall sobtat, aliè i nostre, ambigu i poderós, transportant-nos per camins sense final ni ànsia. Abslet, com els ulls en el foc, com el foc en l'aire, ara flama i després ombra, que balla luminosa en les pupil·les, robada al vent, encesa dins, sobre els ulls llunyans, líquida com l'ombra de les roses, com el sol que es vara en l'horitzó, deixant-nos en la pell una pau nova, ala que s'obri plorant el seu pes, ploma que se sap, terra enlairada.